La Fundació La Vinya és una entitat d'acció social que treballa als barris de Bellvitge i el Gornal, de la ciutat d'Hospitalet de Llobregat, i que és iniciativa de les 3 parròquies que estan presents en aquest territori. És un territori que engloba unes 35.000 persones, de les quals nosaltres n'estem atenent unes 3.800 més o menys, amb l'ajuda d'un equip de 185-200 persones voluntàries i el suport de 14 persones que tenim la sort de poder treballar aquí. La Fundació s'estructura en 3 grans àmbits: el d'infància, que potser és on hi ha més persones col·laborant i treballant. Tenim al barri del Gornal tenim 2 projectes, un centre obert, el Centre Obert i d'Esplai Bocins, que tenen 50 nens i nenes cada dia de la setmana i també fan activitat d'estiu. L'Esplai Ilelà, que és un esplai petitó que va néixer fa 4 anys gràcies a un grup de persones voluntàries que es van oferir, i així vam poder també solucionar una realitat d'un barri que no tenia lleure els dissabtes i per tant és un factor de normalització. I el tercer projecte és el Casal Alvent, que es fa reforç educatiu durant el curs escolar, també esplai els dissabtes, lleure d'estiu, i també tenim un projecte d'oci nocturn alternatiu als patis d'un institut públic per joves de partir de 15 anys, on es fan esports, tallers, etc. Després, un altre àmbit és el de persones adultes, on tenim diversos grups petitons de formació i acompanyament de persones, des de gent gran a persones que van a visitar veïns i veïnes que estan en centres penitenciaris. També tenim uns grups d'alfabetització per a persones migrants, taller d'informàtica, un grup de dones, etc. I l'últim àmbit és el de l'ajuda fraterna, que inclou els bancs d'aliments, que potser és l'activitat que tenen més persones, actualment a unes 2.500 persones anuals, en 2 punts de repartiment que funcionen d'una manera molt concreta, fomentant l'acollida individualitzada, on les persones poden triar dintre d'uns marges quins productes s'emporten, per tant no és una cistella tancada, i per nosaltres és un fet molt important perquè creiem que també fa participar la persona de tot el procés. Intentem treballar de forma conjunta tots els projectes dintre del que es pot i del que cada persona té ganes d'implicar-se i demés. La Vinya té un pressupost d'uns 430.000 euros i a nosaltres ens agrada dir que ens financem per una quarta part de l'administració pública, una quarta part d'entitats privades, una quarta part de socis i donants i una quarta part de les quotes que paguen les famílies i de més, i les beques que reben també, que al final són diners seus que ens arriben a nosaltres. Potser els percentatges no són 25-25-25, però sí que estan al voltant del 30-20, més o menys, i llavors això sí que intentem diversificar les fonts de finançament. Creiem que tant l'administració pública com entitats privades molt grans han de fer un esforç suplementari per ajudar la ciutadania, perquè el 2015 s'ha parlat molt de que la situació econòmica ha millorat, la crisi s'ha superat, però nosaltres en el dia a dia veiem que hi ha moltes realitats que això, almenys aquesta recuperació, no els hi ha arribat. I per tant, creiem que cal seguir invertint i que val la pena continuar-ho fent i gestionant els diners en pro de la ciutadania. A les nostres activitats participen infants, per exemple, de diverses confessions, catòlics, protestants, musulmans, sikhs i d'altres minories religioses en el nostre país, que no hi ha cap problema de convivència, és més, treballem tota la vessant del transcendent, tota la vessant espiritual, sense explicitar cap forma religiosa en concret. Potser sí que per tradició i per el lloc on estem, les persones catòliques potser són majoria, però això no genera cap conflicte ni cap dificultat ni res, perquè al final tots anem cap a la mateixa línia, d'aquesta vessant més espiritual i que es pot treballar bé amb els infants. Hi ha molts punts de contacte entre les persones que s'atenen entre els diferents àmbits. Potser a l'àmbit d'adults, pel perfil de persones, que hi ha moltes persones grans, avis i àvies, queden una mica més deslligats, però sí que gent que ve a recollir el lot d'aliments també porta els fills o participa de les activitats familiars de l'àmbit d'infància.
no tothom, perquè la realitat també és molt dura i per moltes famílies haver d'accedir a un banc d'aliments és una dificultat molt important, no? És un fet que no està normalitzat a la nostra societat, que genera una sèrie de discriminacions i que, per tant, com més curt sigui el pas i més discret, per a moltes persones millor. En principi, per tothom hauria de ser així, però també hi ha un punt de justícia social, de que hem de, com a societat, donar resposta als drets dels nostres veïns i veïnes i amb l'ajuda de les persones voluntàries, doncs això és el que intentem treballar. Llavors, hi ha moltes famílies que reben l'ajuda puntual i prou, i hi ha famílies que sí que aposten per portar els seus fills i filles a les activitats i que sí que hi ha una relació més extensa.